Fins ara s'havien estat arranjant voreres. Aquest dilluns al matí ja han començat els treballs a les calçades previst pel Pla d'Asfalts d'Olot 2020, als carrers Secretari Daunis i Joaquim Vayreda. Aquest dimarts el resfaltatge es durà a terme a l'Avinguda dels Reis Catòlics, fins dimecres, en el tram que va del carrer Casimir Plana a Clusells i un altre tram de la carretera de Sant Joan de les Abadeses fins al número 30. A la carretera de Sant Joan de les Abadeses al carrer Pare Roca, la circulació es limitarà a un sol sentit i durant els treballs no es podrà estacionar en aquesta via fins al carrer Clusells. Per la realització d'aquestes actuacions, s'ha previst un seguit de desviaments del trànsit cap al carrer Montsalvatge o al carrer Doctor Danés. Dijous i divendres serà el torn de les reparacions del carrer Bisbe Lorenzana, des de Maria Vayreda fins a Valls Nous. Durant l'actuació es mantindrà obert un sentit de la circulació des de la plaça del Palau cap a la plaça Clarà. Només es tallarà la circulació en amb dos sentits de la marxa quan es facin les reparacions del ferm de la cantonada amb el carrer Maria Vayreda. Durant els dies que es portin a terme els treballs, no es podrà circular pel tram del carrer Fontanella i també estarà prohibit l'accés a l'estació d'autobusos pel carrer Lorenzana, els carrers Serra Ginesta i Clivillers. Des de l'Ajuntament d'Olot ha posat a disposició els telèfons de l'àrea de territori de l'Ajuntament, el 972 27 91 25, i el de la Policia Municipal d'Olot, el 972 27 91 33, pel qualsevol dubte o incidència. Si ara la gent es mou, per exemple, pel Pare Roca, o les aproximacions de l'Avinguda Reis Catòlics, o també Passeig de Barcelona, començarà a veure ja cartells informatius on parla de quins carrers estaran afectats i quines són aquestes alternatives. Per tant, intentem sobretot informar molt bé qualsevol veí que tingués qualsevol dubte. Ens pot trucar a l'Ajuntament. Les actuacions a les avingudes olotines són les principals de la primera fase del Pla d'Asfaltats d'Olot del 2020. Enguany el pla preveu l'arranjament de 460 metres quadrats de voreres i 7.000 d'asfalts.